Benvinguts a Sentit Aràcnid. Soc Alfons el Blu, del canal Malparlat, i, com sabeu, hem començat esta nova aventura i estem Marc i jo, Marc Peniplectrum, que anem a parlar de WandaVision. Marc, com estàs? Què passa, Alfons? Com estem? Com estàs, amic? Molt Tot bé, bé, molt no? bé. Així, a casa, confinadet, com tot el món. Però bueno, Igual. és el que hi ha, és el que hi ha. Pues sí, comencem esta aventura de Sentit Aràcnid que ja duiem temps rumiant, no? Estava ahí la cosa... Havia una tensió sexual friki. Hòstia. A més és que gran, eh? Sí. Tenien que fer coses junts i mira. I bueno, este anàlisi i debat de WandaVision el comencem tu i jo i bueno, i avui el que anem a fer és analitzar els 3 primers capítols, no? Sí, totalment. Bé, doncs... Hem de fer una anàlisi del primer fins al tercer i... Exacte, els 3 primers. Veient a veure què pot passar. Espera, que Exacte. estan entrant a ma casa. Si vols, tornem a començar. Com Hola? Com que això sempre... Vale, pues silenci, per favor, que estic en una videocrida. Això sempre és natural, eh? No res, que ha entrat mon pare i... Ja està. És les coses del directe. La màgia del directe. Exacte. Bueno, sí. Se m'ha ocorregut que tinc per així alguns còmics a mà que crec que són importants per a conèixer de què pot anar la sèrie, què és el que pot acabar passant i, bueno, més avant, igual, a lo millor els trac i te dic, mira, pues tal. Exacte. Això volia comentar, un poquet dels perfils que tenim que no són del tot pareguts. Els dos disfrutem mogollon en els productes de Marvel, no? En l'univers cinematogràfic i ara en les sèries, però tu eres un lector de còmics, tu estàs molt posat en el món de Marvel, en el món de DC, bueno, i d'altres companyies, segur, però Sí. jo no, absolutament. Jo vaig descobrir Marvel amb les pel·lícules i a dia d'avui no m'he llegit cap còmic de Marvel. Res. Jo vaig descobrir Marvel per Spider-Man i els X-Men, perquè, per exemple, les primeres pel·lícules de el Capitán Amèrica, Iron Man 2, Thor, no m'agradaven. No. Iron Man sí que m'agradava, però les primeres després d'això no m'agradaven massa. La de Hulk, per exemple, d'Edward Norton, tampoc m'agradava massa. És realment a partir de Los Vengadores que em comença a cridar tot un poc més l'atenció, però jo era fan de l'Spider-Man de Sam Raimi, dels X-Men de Bryan Singer, de Lobezno, o sigui que... Però bueno. Pues sí, pues això deia que tu tal volta analitzes WandaVision, tal volta amb més informació, no? De la que jo tinc, no? Perquè tu tens un poc aquesta imatge de per on poden estar bevent, no? els guionistes, no? Alguna idea, no? Algo parlàvem ja l'altre dia i coses que mencionaves i personatges que a mi em sonen a xino total perquè no sé exactament res d'aquesta història, no? Pues sí. Per tant, bueno, anem a analitzar els capítols i anem a anar mirant. Però abans d'entrar en matèria, en general, t'està agradant? A mi m'està encantant. Sí? M'està flipant. M'està agradant tant l'argument com l'estètica, com el desenvolupament, o sigui, la producció, el disseny de producció me pareix boníssim, però és que, a més, juga a deixar aquestes pistes en cada episodi de coses que van a poder passar i que estan relacionades en els còmics i en el cine també, inevitablement. I al mateix temps, a part de tot això, se permet el luxe de fer un homenatge a la televisió clàssica, saps? O sigui, és una barbaritat. O sigui, pense que serà difícil... O sigui, a veure, és la primera sèrie que trau Marvel dins del segell de Disney+. Sí. No sé com seran les que venen, però si la cosa està a este nivell... Flipes, Sí. Jo dic igual. A mi m'està volant el cap. O sigui, estic molt sorprès. Molt sorprès. Perquè és de veres que jo he disfrutat molt en tot l'univers cinematogràfic de Marvel fins a Endgame, que ha sigut un poquet el tancament d'una gran fase.
però realment hi ha moltes pel·lícules que no tornaria a veure, eh? Vull dir, hi ha altres que disfrute mogolló i que la gent odia. Com, per exemple, jo disfrute molt l'Era d'Ultron i a la gent no li agrada. A mi no m'agrada massa. O Civil War. Civil War també m'agrada. Me pareix molt, molt sèria i amb molt de trasfons. Civil War m'encanta. I la gent... Saps quines m'encanten a mi i que a la gent no li solen agradar? Quines? Iron Man 3, Thor, El Mundo Oscuro i Thor Ragnarok. Pues mira, m'encanten. Jo me canse de veure-les. Jo formo part d'aquest grup. Ixes tres no m'agraden. Thor Ragnarok m'entreté, però massa comèdia trobo jo ahí. Pot ser, no te lleva la raó, però per exemple la de El Mundo Oscuro trobo que n'hi ha un té coses bones, excessiu. Té coses molt bones. Sí. Té un tractament molt oscur de lo que és el conflicte com a divinitat que està vivint Thor en aquest moment. També l'apropament d'una mortal, Jane Foster, que es posa en contacte directe en una gema, l'èter. I algunes de les escenes més impactants de lo que és tot l'univers de Marvel. O sigui, la mort, bueno, l'enterro de Frilla, la mort de Loki. La novena mort de Loki. És el personatge que més ha mort en l'univers. Però veus, per exemple, és el que te deia, jo les primeres pel·lícules de Marvel, excepte Iron Man, no em semblaven res de l'altre món. O sigui, a veure, és cert que des de la distància sí que els trobo més encant pel simple fet de que, joder, Capitán Amèrica ha quedat una trilogia molt xula, sobretot per The Winter Soldier i Civil War són brutals, però és que la primera, si la poses en perspectiva, també és bona pel·lícula. I, bueno, la d'Iron Man 2 és la que menys m'agrada. Però tot, per exemple, també hi trobo coses bones. És curiós, perquè a mi m'agrada més Iron Man 2 que Iron Man 3, per exemple. Jo la tercera trobo també que és prou incompresa. Crea un misteri alrededor d'una figura a lo Bin Laden, quan de repent te baixa del xiringuito i la història és una altra. Totalment. Això és totalment. O sigui, a mi m'ha encantat. No se li pot negar el gir de 180 graus en la pel·lícula. O sigui, a mi això m'agrada, que te sorprenguen un poc. Bueno, però anàvem a parlar de WandaVision. Exacte. Anem per les rames. Anem a centrar-se. És que són tantes coses. Anem a centrar-se. A mi també m'està agradant. M'està sorprenent. M'agrada que... El que volia dir és que en general tota la saga de l'UCM és prou encorsetada, és prou... Hi ha una fórmula per a fer les pel·lícules i és molt comú veure com es repeteixen diverses coses o en quan funciona Guardians de la Galàxia repeteix aquesta fórmula en altres pel·lis, ¿vale? I el que m'està agradant és que això no és una fórmula, o sigui, això és completament... és altre món, és una altra cosa i m'està sorprenent per les mateixes coses també que has dit tu, la producció... l'homenatge al cine clàssic, a les sèries de fa 500 anys. Està molt bé. Vale, pues, si vols entrem ja en el primer capítol. Perfecte. Anem a ficar en perspectiva, o sea, en context, el primer episodi. ¿Vale? Bueno, evidentment, on estem? Estem en un punt en el que han passat 5 anys i aquests 5 anys per un costat, Wanda se'ls ha passat... Morta. Spoiler! Bueno, sí, això és important, eh? Així hi ha spoilers de l'UCM a cascoporro. De WandaVision igual no tants, però de l'UCM a cascoporro. Exacte. I Visió, pues, tot el món sabem que al final d'Infinity War li van arrencar la gema de l'ànima del cap i pues se va quedar en un tros de plàstic inert i ja està. O sigui que... De fet, vaig escoltar fa poc una escena eliminar que era el cos sense vida de Vision com a escena postcrèdits d'Endgame dins d'un plàstic i guardat en un almacén. I que Feige, en els passes de prova, va dir eso no, eso lo quitamos. Sí.
que era massa tètric, ja, no Massa pintava fort, res. no? Home, una escena postcrèdits en la que insinuaren que el tornarien a la vida, vale, però només el cos, no? Només un poquet Exacte. Però dramàtic. igual era com a recordar-li a la gent que Vision està mort perquè després te pilles WandaVision i no t'estranya que seguís vivito y coleando. Bueno, se supone. Y es que lo que mola és des de l'era d'Ultron hem vist, per un costat, l'apropament entre Wanda i Vision. El seu enamorament progressiu i l'escena en la que Vision la rescata en l'era d'Ultron enmig de la batalla contra Ultron i se queden els dos mirant-se als ulls. Sí. Començant per ahí, passes a Civil War, en la que ja n'hi ha una quotidianitat entre ells, inclús fan la broma de que Vision atravessa la paret per entrar al seu quarto a veure-la i a xerrar en ella. Sí, estan junts ja. Jo penso que estan junts ja en Civil War. Exacte. Sí. I en Infinity War, en Infinity War comença la pel·lícula i ells estan vivint junts a l'exili per les conseqüències de la pel·lícula de Civil War, conforme acaba, i estan vivint junts enamorats. I ara ens trobem que la sèrie comença com si fora la vida dels seus somnis. Exacte. I és que no serà que ha arribat un punt en el que Wanda ja no pot més i els seus poders de distorsió de la realitat realment han creat una bambolla, com pareix que se veja, en la que tracta d'allunyar el seu voltant i se queda només en les seues fantasies, perquè també Wanda ha patit a muntó des que ha començat la seva andadura dins de lo que és l'UCM, perquè primer se li mor el germà gemelo, Pietro, i ara se li mor l'amor de la seva vida, Visió. I s'ha passat 5 anys morta ella. Sí, claro. O sigui, és pa flipar. O sigui, la tia ja no estava massa bé quan la van conèixer i ara ha d'estar... Efectivament. A més, a part del trauma de tornar després de 5 anys i que tens que passar la ITV del cotxe segur, perquè se t'ha passat la ITV segur. Això no ho estan traient en les pel·lícules. Totalment. Sí, pues, a veure, que m'he pres així algunes notes. A veure on les tinc... Sí, és que desapareixen, no sé per què. Està la Bruja Escarlata així fent màgia i em fa desaparèixer les notes. Vale, jo el primer que vull comentar del primer capítol és que en general, no sé si et passa a tu, però en general a mi em dóna la sensació de que el que estem veient és efectivament el primer que està passant. Vull dir, no hi ha una història prèvia. Quan veus aparèixer el cotxe amb ells dos i arribant a la casa, no? Volen fer-te creure que ja tenen una vida allí, no? Encara que t'estan dient tota l'estona que s'han mudat. Però jo penso que això és el primer que veiem. No hi ha una història prèvia, no hi ha una preqüela de que ja estan en blanc i negre, saps? No sé què ha passat, però el que ha passat comença ahir. Tu què penses? Exacte. Jo penso igual. Siga el que siga, i això és l'inici, la gènesis de tot el que anem a veure ara. Exacte. De fet, hi ha moltes pistes que indiquen això, com és el cor del calendari, que no saben què és, caps dels dos, no saben. Vision no sap en què treballa, no. Està allí com en uns formularis, és molt graciós, aquestes escenes. Està en uns formularis però no sap en què treballa, no... Ho pregunta, però així que venem? Així que... No? Li diu el jefe, li pregunta a Visió, per a què són els formularis? I el jefe, no, per a les entrades i les eixides. Entrades i eixides de què? Ara que dius això, sí. Me fa molta gràcia les contínues referències des d'un punt de vista humorístic a que Vision és un robot. Totalment. No, si yo tengo los nervios de acero, tal, no sé qué, y cosas així, ¿sabes? Sí. O sea, me falta un tornillo, ¿no? O sea, muy bien, el director del treball le diu, ¿le falta a usted un tornillo? O algo así. Dice, no, los tengo todos. No, señor, están todos en el sitio. Sí. Està graciós. Totes les bromes d'ell com a robot està molt graciosa. Està guai. Després, els anuncis que te posen? Aquests anuncis jo crec que tenen una funció narrativa per lo que anem a veure
a continuació. Sí. O sigui, el primer anunci és una tostadora. És com? Una tostadora. Una tostadora de Stark. Sí. El segon anunci, el del segon episodi, sí. és un rellotge de la marca Stracker i té ahí el dibuixet d'Hydra. Sí. Al principi de l'era d'Ultron, el que els millora a Wanda i a Pietro és el baró Von Stracker. Sí. I, bueno, que no acaba massa bé, però ja és una referència a ell, que a més és un dels mandamasses d'Hydra. D'Hydra, sí. I en la tercera, o sigui, el tercer episodi, l'anunci, que és un sabó blau, sí. I aquest sabó blau no és una referència a Agentes de S.H.I.E.L.D. ¿En serio? Sí. ¿Per qué? En Agentes de S.H.I.E.L.D. hi ha alguns episodis en els que se parla d'un sabó blau que és per a, jo què sé, el gasten alguns personatges. I és ixe sabó. Hòstia, mira, veus, això no ho sabia. És com que tot està lligat i ja m'estic preguntant de què anirà l'anunci del quart episodi, perquè si seguim en esta dinàmica, a saber. Totalment. Un detall que he trobat supercuriós, que realment és una forma de fer-ho més propera a com era la televisió i com era la publicitat en aquella època, que els anuncis que hem vist, el del sabó no recorde bé, però els dos primers, el de la tostadora i el del rellotge, són profundament masclistes. És acollonant. Però és que la sèrie està contínuament fent referència al masclisme històric que n'hi havia en la televisió i en el cine estatunidenc. Totalment. En el tercer episodi me fa molta gràcia la rúbia, la veïna rúbia, esta que és la xuleta de les amigues, que li diu a l'home, cariño, ¿este pendiente me hace gorda? Tens raó. És total, saps? És que en cada episodi n'hi ha referències al masclisme. I, o sigui, el masclisme que ha imperat en Hollywood tota la vida. I me sembla una manera molt intel·ligent d'abordar-lo, saps? Sí. Està ben abordat. I toca també el fet de que Marvel històricament està coneguda en Estats Units per ser la editorial de còmics d'esquerres, d'acord? Sí. Mentre que DC era la de dretes. ¿En serio? Sí. I n'hi ha contínues referències al llarg de la història. Marvel sempre ha sigut crítica en la societat i els problemes sociopolítics. Sí. Sempre han hagut sagues, per exemple, en els anys 60-70, al Watergate, o sigui, això que n'hi havia un escàndol polític quan governava Nixon. Això se va abordar en els còmics del Capitán Amèrica en una saga que es deia Imperio Secreto. Però és que recentment tens en l'any 2006, quan tot el jaleo de George Bush en la guerra d'Iraq i tot el rotllo va ser quan Marvel va decidir abordar el Civil War. I ara més recentment, quan va manar Trump, Marvel se va fer conegut, o sigui, va ser portada en prou diaris perquè va fer al Capitán Amèrica, entre cometes, roïn, en el sentit de que va fer com a que Hydra s'havia infiltrat tant en el govern estatunidenc que algo havia passat en el Capitán Amèrica. I realment acabava sent una crítica molt gran al sistema polític estatunidenc que variava entre dos sèries. Una era la de Steve Rogers, Capitán Amèrica, que era com el punt de vista d'un nazi de Hydra, que tenia que aparentar no ser nazi, però que en realitat ho era, que realment se descobria que n'hi havia truco, ¿vale? Que el Capitán Amèrica no és nazi. I per un altre costat, la sèrie Sam Wilson, Capitán Amèrica, que en aquest moment el Capitán Amèrica era Sam Wilson, o sigui, Halcón, que era una sèrie totalment d'esquerres, que parlava de l'evolució dels drets afroamericans, la lluita dels carrers per les classes socials i tot des d'un punt de vista superguai. Nick Spencer, que era el guionista, era increïble. Però bueno, estem anant de WandaVision. No, però està molt interessant, Val, pues mira, quan se senten a sopar, bueno, tenim una escena molt còmica, molt divertida, no?, en la que
Wanda intenta cuinar, bueno, es confonen, Wanda vol fer un sopar romàntic, Visió porta el jefe i a la dona a sopar, i després fa la broma esta de que és europea ella, no? Que és de Sokovia, i bueno, mentre Wanda intenta fer el sopar en marxa, Visió intenta despistar al jefe i a la dona, i està molt graciosa l'escena, està molt graciosa, el guió està molt ben plantejat. I quan se senten a sopar, així ve un poc l'interessant, ve el que jo anomene el punt de rotura, no? Que té tots els capítols tenen un punt de rotura, un punt de vale, això no és normal, s'està trencant la realitat. Això no és una sitcom. Exacte, que és el moment en el que s'ofega el jefe, no? Està ofegant-se, està atragantant-se, no? I la dona d'ell està tot el rato ahí sonrient. Ai, para. I és molt curiós, perquè clar, això denota que siguen el que siguen, no són persones. No, o sea, no sé què són. Igual és algo virtual o és dimensional o no sé què són. Però persones no són. No? Perquè algo està fallant ahí en el sistema, no? Algo raro n'hi ha. I no sé si serà una il·lusió crear per la Bruixa Escarlata, per Wanda, o que algun... no sé com dir-ho, alguna organització la té, per dir-ho d'alguna manera, presonera dins d'eixa fantasia, que realment no és una fantasia. O sigui, m'ha arribat a plantejar inclús el fet de que si les persones, quin sentit tenen les persones, els veïns i veïnes, perquè igual són persones que Wanda ja coneixia. Si m'ho anem als còmics, Agnes, la veïna Agnes, la famoseta esta la que en aquest episodi li facilita lo de per fer el sopar. Sí. Agnes. Molt sospitosa, este personatge. Té tota la pinta de ser Agatha Harkness. ¿Vale? I ahir li diuen Agnes, a lo millor per despistar i que al final s'acabe descobrint que és Agatha Harkness. Agatha Harkness, en els còmics, és la tutora de Wanda, la tutora màgica. I en els còmics passa una cosa que, bueno, que ara abordarem de cara al tercer episodi, perquè aquesta cosa relacionant Agatha Harkness de tela, ¿vale? O sigui, el primer de res, ara que hem abordat el primer episodi, el que tenim és que algo raro passa després de tots els esdeveniments que han anat passant en Marvel. Wanda ha viscut l'era d'Ultron, ha viscut la Civil War, ha viscut la Infinity War i ha tornat a la vida en Endgame. Després d'haver perdut el germà, d'haver perdut bueno, d'haver renyit primer en l'home en Civil War i haver-se pegat en ell, d'haver perdut a l'home i ara d'haver tornat a la vida després de 5 anys morta. Sí. El primer episodi te deixa aixina, pareix que siga una sitcom, que al final no és una sitcom, per l'escena que acabes de contar. Sí, de fet, té un detall més que a mi em dona una pista trista, realment, però és que en la situació que descrivia, en la que el jefe està ofegant-se, no? I estan tots quiets. Wanda i Visió s'estan mirant, posen cara de circumstància, i la dona del jefe està ahí de risa, no? Està ahí no pareix que estiga en el moment en el que el seu home està a punt de morir. Però fins que Wanda no li diu a Vision ajuda-li, Vision no ho fa. A mi me dona la pista de que este Visió que estem veient és producte de Wanda. No me vull adelantar, però tinc la sospita de que és producte seu, no? Que tinga la gema també, no? És un poquet estrany, no? Totalment. També vas per ahí, no? En aquest sentit. Sí, jo estic convençut de que no és el Visió de veritat, però ja veurem com acaba sent la cosa. Jo soc dels que pensen que això és una recreació de Wanda, però és que si m'on anem als còmics jo tinc la meva forma de pensar en això. Recorde unes declaracions de Wanda fa temps, quan encara no havien tret ni Civil War, ni Infinity War, ni res, en les que li preguntaven què li agradaria abordar en el seu personatge i ella feia referència a Dinastia de M. Dinastia de M és una saga que ve darrere de Vengadores Desunidos, però, bueno, per ficar en situació, Vengadores Desunidos, que la tinc per així,
Así está. Vengadores Desunidos és una saga en la que Wanda perd el control dels seus poders i acaba carregant-se a diversos Vengadors, a diversos Avengers, i provocant que l'equip es distancie, o sigui, se separe. Això, a continuació, du a la dinastia DM. La dinastia DM és una bambolla de felicitat que crea Wanda al voltant de l'univers de Marvel, en el que tots els personatges de l'univers de Marvel estan vivint la vida dels seus somnis. És una saga de felicitat en la que falla algo. Sempre veus que dins de tota la felicitat n'hi ha algo que xoca, igual que en la sèrie. Claro, és una idea molt agafada d'ahí, no? Exacte. I això acaba provocant que quan se desmunta tot el xiringuito, Wanda, en una de les últimes vinyetes del còmic, diu no more mutants, no más mutantes, que és una frase que tindrà molta repercussió en l'univers de Marvel perquè ens trobem que entre els anys 75 i l'any 2000 i pico, 2003-2004, els mutants, els X-Men, eren la franquícia més venuda de l'editorial i concretament del mundillo dels còmics. Però havia arribat un punt en el que el públic s'havia fartat dels mutants perquè tants crossovers i eventos i històries. I en aquesta frase el que fan és matar de colp, llevar els poders a milions i milions de mutants i deixar-ne soles 198, al borde de l'extinció. I si en la sèrie, aprofitant que ara els drets dels mutants tornen a estar en Marvel, no li peguen la volta a això i en vez de ser un No More Mutants, serà un Ara Mutants, saps? Claro. La qüestió, el dubte que jo tinc és que en el UCM Wanda no és un mutant, ni és filla de Magneto. És que no ho sabem encara. Bueno, però... En teoria no. No crec que està... En teoria és una mejorada per el Barón von Strucker. És una mejorada per Hydra precisament perquè no tenien els drets per a fer mutants. Però és que a lo millor s'acaba pegant-li la volta a tot, o sigui, a aquest aspecte, més que res perquè no sabem res del passat de Wanda i Pietro, més enllà de que se van passar 2 o 3 dies en una bomba de Stark davant. Això és l'únic que sabem. Sí. I que, que mejorados por el Barón von Strucker. I si el Barón von Strucker en realitat no els va millorar, sinó que ja veia que tenien algo i simplement els ho va acabar de traure convencent-los de que realment els ho havia tret ell i ell no els ho havia tret. És un bon punt, però té un fallo, i és que en les pel·lícules se suposa que els poders de Wanda estan molt relacionats amb la Gema, que és la que usa per a millorar a Wanda i a Pietro. Joder, no? Pietro, no? No, perquè Visió li ho diu, quan li demana que li destruïsca, li diu, és que el teu poder ve de la Gema, també, és que és l'única que me pot destruir. Totalment. Aleshores no sé com ho arreglar, però sí, és un punt interessant, el de donar origen als mutants. Com ho faran? És que lo dels mutants no sé com ho faran, la veritat. N'hi ha una teoria que... Una teoria no, és que això ho ha dit ella també, sinó que l'energia del xasquido, o sigui, tu pensa, ja ha pogut desnugar algo dins de lo que és desatar algo dins de lo que és l'univers de Marvel. I si el que ha desnugat és una espècie de reacció en la que el gen latent dels eventuals mutants reacciona convertint-los en mutants i si Wanda en el seu moment i Pietro van reaccionar és per el seu contacte directe amb la Gema. Sí. Perquè ja tenien el gen latente i es va eixir. Sí, és possible, és molt possible. Jo crec també que no sé com acabarà WandaVision, no sé com acabarà, però que la pròxima pel·lícula de Doctor Extraño s'anomena Doctor Extraño, el multiverso de la locura, i que Wanda està confirmada en la pel·lícula, ja desperta interès. Entre WandaVision i Doctor Extraño 2 tenim la de Spider-Man 3, que ja està confirmat. Que estan confirmats tots, estan tots ahí posats. Tot el multivers allà a saco. Exacte, és a dir, jo crec que els mutants no van a ser de l'univers que hem vist fins ara. Va ser un creuament d'universos en les que n'hi ha un univers paral·lel
que ha hagut mutants i el de l'UCM no, i se van a creuar. I d'esta manera crec que va tindre sentit, doncs jo què sé, que un Magneto tinguera un passat en els nazis, no? En Auschwitz, este rotllo, perquè si no, ara com ho fas, no? Com pots inventar-te ara que sí que n'hi havia un Magneto i ha estat tots els anys ahí, per dir uno, vamos, jo crec que n'hi ha, o sigui, per la introducció de Magneto, jo crec que n'hi ha una justificació molt plausible i molt lògica dins del que és l'univers de Marvel. Un socoviano que ha patit Hydra, ¿vale? Des de dins. O sigui, ha format part d'un camp de concentració de lo que siga, però bueno, que ha viscut en les seves pròpies carns el nazisme de Hydra com a socoviano. Sí. Ja tens Sokovia, ja tens que Wanda i Pietro són socovianos i veus que realment Sokovia estava baix el yugo dels nazis de Hydra i de Stracker. Sí. Crec que tindria prou de sentit, però bueno, podria, ja veurem el que s'inventen. Passem al segon episodi, no? Sí, a veure si tinc alguna cosa més del primer per a rematar-lo. Bueno, sí, l'últim plano de l'episodi, que és una pantalla en la que també s'està emitint el que nosaltres estem veient i hi ha una xica apuntant en una llibreta. Això què et diu a tu? Que n'hi ha alguna organització darrere. Bueno. Que és possible que tot el que està... O sigui, una cosa no lleva l'altra. Pot ser que tot siga fruit de la imaginació de Wanda o de la seva forma de fugir del món que tant de mal li ha fet els últims anys i que n'hi ha una organització tractant de que això no produïsca més conseqüències a nivell global, o pot ser que estiguen experimentant en ella d'alguna forma i que tot el que estem veient en la sèrie són aquests experiments. Però crec que és més bonica la idea de que tot siga fruit d'aquesta distorsió de la realitat de Wanda. Efectivament. Vale, doncs passem al segon episodi. No recorde, vaig llegir en què estava basat el primer episodi. No, ara no me'n recordo en què estava basat. És que este segon especialment està basat en la bruixa, no? Perquè té la intro també de dibuixos animats, vale? En la que embrujada, no? Sí. I, bueno, coses que m'han paregut curioses d'aquest episodi, que al principi no dormen junts, a pesar de ser un matrimoni, i fan la broma, no?, de juntar-se i tal, però és com curiós, no? És com... què classe de distància hi ha així, no? A voltes... Jo crec també que és una paròdia del que se vivia als Estats Units en aquella època. Pensa que és una societat molt conservadora. Conservadora, sí. Inclús així, en les nostres terres, tio, jo ho he vist cases en les que els abuelos dormien separats. No en la meua, afortunadament, però sí que ho he vist en cases d'amics meus que m'ha estranyat, voleu. Té raó. O sigui que jo crec que és una forma de... És més paròdia, no? És més... Sí, de d'aquella època. Sí. Altra cosa que crida l'atenció en este capítol és un altre punt de rotura d'estos, que és quan ella troba l'helicòpter en el jardí. Els objectes de colors o quan se fa sang, la veïna. Exacte. Això vindrà després. Troba l'helicòpter amb l'espasa, no? Que és esta organització que està fora, que és Sword o Espasa, que pareix que és com la nova S.H.I.E.L.D., no? Però ara en volta d'escudo és Espasa, no? Sword és una contestació, una resposta a S.H.I.E.L.D. que, curiosament, naix als còmics dels X-Men de Whedon. Joss Whedon, antes de ser el director de Los Vengadores, va guionitzar una sèrie dels X-Men, Astonishing X-Men, boníssima. De fet, ell és superfan dels X-Men i la sèrie, o sigui, la seva col·lecció és boníssima. I se va inventar Sword, d'acord? Que era com un S.H.I.E.L.D., però contra amenaces extraplanetàries. Hòsties. I de la mateixa manera que S.H.I.E.L.D. té a Maria Hill, Sword té a Abigail Brand, una tia en el moño verd que acaba sent la parella de Bèstia. Bèstia... Sí, el blau. McCoy. Això, més referències a un possible apropament als X-Men. Sí. Saps? Encara que Sword és de tot l'univers de Marvel, però ja sabem que naix en els còmics dels X-Men. Bon punt.
Bueno, pues veu el helicòpter, no?, de Sword i de sobte la tal Agnes la trau d'aquest moment, no? Que curiós, està en aquests moments concrets quan fa falta, no?, este personatge. Altre afegit, no?, a la teoria de que evidentment és algú poderós o algo important, perquè està així just en el moment en el que ella està ahí mirant l'helicòpter, no?, i entrant en aquest punt de què està fallant així, no? Perquè sembla que a voltes Wanda sap el que està passant i a voltes no, no? Exacte. I que vol estar ahí, això és evident. I ara que estem ahí, i ja que això serà important en el tercer, en aquest episodi se presenta a Geraldine, sí, la veïna negra, que és, o sea, realment, l'actriu que la interpreta sí, és la que farà, o sea, és la que fa, aquest personatge és la filla, o sea, aquest personatge és Monica Rambeau, ¿vale? sí. És la filla de l'amiga negra de la Capitana Marvel, la xiqueta negra que veiem en la pel·lícula de la Capitana Marvel. Sí. D'acord? Sí. Monica Rambeau en els còmics és la Capitana Marvel original. Ah. ¿Vale? Portava el original, me referís de dona, perquè el Capità Marvel original era home. Era home, però sí. després de Capità Marvel va ser la Capitana Marvel que portava el traje blanc i després, al cap dels anys, va començar a dir-se Photon en vez de Capitana Marvel. Però és que la Capitana Marvel apareix el personatge de Monica Rambeau i que està confirmat que és esta actriu que fa de Geraldine. I cosa que té certa importància en el tercer episodi, com bé saps. Clar. Però bueno, ja arribarem al tercer. Sí, ara arribarem. A la part de l'helicòpter, la tal Agnes s'emporta a Wanda a una reunió de dones en les que mana una que és rúbia, no?, que és la que mana, que és la jefa del vecindario, no?, una idea així també molt antiga, no?, molt de l'època. Sí. I bé, pues, ahí és quan es presenta Geraldine i després d'una escena més de comèdia tindrem una conversa entre Wanda i la xica rúbia on se produeix altre punt de rotura, val? Que és curiós perquè la rúbia li diu he escoltat coses de tu i Wanda li diu no sé què has escoltat, però de veres que som inofensius. I la rúbia li contesta no ho crec. No crec que sigues inofensiva. És molt curiós, no? I aleshores passa lo de la ràdio, no? I s'escolta i Wanda, qui t'està fent això? A mi se me posaven els pèls de punta. Dic, què? Que no és un àcid com això. Sí. Tal qual. Està increïble. I a més el segon episodi me va encantar. Té el moment este tan divertit quan Visió se traga el xicle i pareix que vaig a borratxo i fan tota l'actuació esta màgica, saps? Sí. Que se queda superdivertit. Sí. No sé. És una simbologia de haver-se posat borratxo, no? Però d'una manera més infantil, no? Sí. Però és totalment això, és totalment acudís borratxo a l'espectacle que té en la dona, no? Totalment. Està ben resolt tot això i està bé. I a veure què més tenim el segon. Sí, anaves a dir alguna cosa? L'episodi acaba en una molt bona notícia, que és l'embaràs de Wanda. Bueno, efectivament. Del dia a la nit. Efectivament. Està embarassada de sobte i canvia tot de color, no? És un abans de que anem a canviar d'època, ja. I ahí ja s'acaba... no són els anys 50 ni 60, ja són els anys 70 a tot color. Exacte. Entonces, passem al tercer capítol. Sí. Cada dècada imagine que adaptarà una dècada. Jo crec que sí. Cada episodi. Sí. Jo pense que sí. El que ve els anys 80. Clar. Jo pense que era 50, 60, 70, ara venen els 80. Jo pense que veurem 80 i 90. Sí, ja veurem el que Ja veurem què passa, sí. Però mola.
Bé, entrem en el tercer, que principalment tracta de l'embaràs rapidíssim que té Wanda, no? I de com els dos van intentar fer-se la idea de que van a ser pares, si estan il·lusionats, practiquen, no? Visió, a veure quan tarda en fer en canviar el bebè. I té puntetes, abans d'entrar en el moment final, que és el més totxo que té la sèrie de moment, no? Relacionat amb Geraldine, anem a parar-se en algunes cosetes, com per exemple el metge que diu que se'n va de viatge, no? Però després no s'ha anat de viatge, s'ha quedat, se li ha quedat el cotxe aturat, no? I la frase final que li dona a Visió, que li diu ja saps el que passa en els pobles, que no pots escapar. No? És una forma de dir, és que d'ací no podem escapar. No sé què sou, però no podeu escapar. No? Dona ràbia al final. Dir, per favor, doneu-me més informació. És per flipar. I és un episodi que me pareix brutal la quantitat de referències que té. Per un costat, de repent apareix ahí la cigüeña, saps? Indicant que de que viene. Venen els bebès. Sí. Saps? Això en meitat de la conversa amb Geraldine. Sí. Tens la Visió també que pega l'espanta a buscar al metge i se queda el que és l'escena més tensa que han viscut fins ara en la sèrie, que és tota aquesta conversa amb Geraldine i com s'acaba resolent tot. Però és que abans d'això ja tenim que si en els moments en què n'hi ha contraccions, sí, que si passen coses. Ara se n'està anant la llum. Sí, ara totalment. Algú li explota la tostadora. I ara de repent, o sea, la referència als exorcismes quan els quadres comencen a girar i tota la pesca, tal qual. Flipar. Sí. Sí, o sea, com a que n'hi ha algo. Sí. I això és una referència, lo de l'exorcisme, com a que a lo millor el dimoni té algo a veure. Això és una referència molt interessant a algo que vaig a contar més tard, però bueno, sí. Ara ho deixem per així. Sí, si vols, quan acabem la valoració del tercer capítol, entrem un poquet en les teories dels pròxims 3, no? 4, 5 i 6, que són els que valorarem més avant, no? És que ja no és una teoria. És l'explicació d'on ve tot en els còmics, en el sentit de que, joder, Wanda s'ha quedat prenyà i, com saps, al final de l'episodi té 2 bessons. Igual que era ella de Pietro. Sí. Vale? D'on ve això? Això està basat en una saga dels anys 80 de... Ai, com es deien? De... John Byrne i Greenwald, Mark Greenwald. Vale? Ixa saga, que es deia Noches de Wandagore, és una saga en la que Wanda es queda prenyà. Es queda prenyà per absorbir l'energia astral d'Agatha Harkness després d'una cosa que havia passat i tal, se queda prenyà. Té 2 bebès en Visió i aquests bebès tenen... O sigui, tot això que ha passat és provocat al mateix temps per Mephisto, el dimoni de l'univers de Marvel. El Satanàs, no? Total. Això és l'argument principal que utilitza Brian Michael Bendis perquè 20 anys després, en Vengadores Desunidos, li dona el puntet dramàtic a Wanda, se li vaig al cap i provoca la mort de diversos Vengadors. És la raó. O sigui, les noches de Wandagore, el tindre 2 bebès i que tot això la torna loca per dins. Clar. D'acord? I està relacionat Mephisto, que és el dimoni, en tots els quadres que estan girant. No? I sí, totalment. Sona a possessió demoníaca, això segur. Això segur. Seria un punt estrany i valent, no? Tirar-ho per ahí. Però és que s'ajunten 2 coses més que vas a flipar. Que no crec que acabi passant, però bueno, Mephisto està directament relacionat en el Mephistazo, que se diu, que és que en els còmics, quan Peter Parker revela, o sigui, quan tot el món sap la seva identitat secreta, o sigui, que Peter Parker és Spider-Man, li peguen un tir a sa tia, ¿vale? I quan sa tia està a punt de morir, Peter Parker fa un pacte amb Mephisto perquè salve a la tia, però a canvi, o sigui, salve a la tia i tot el món olvide que és
Peter Parker, però a canvi renuncia al seu amor en Mary Jane. Que interessant. Podria ser Spider-Man 3, això? Podria tindre relació amb Spider-Man 3, ara que tot el món sap la seva identitat. Però és que també tenim que darrere de tots els eventos estos que estem vivint ara ja s'han confirmat diversos personatges, com Kate Bishop, com Patriot, com Estatura, que és la filla de Scott Lang, com Kang el Conquistador, que serà un personatge de Ant-Man 3 i se rumoreja que serà el villano de la fase 4 de l'univers de Marvel. I és que quan els Venjadors se van desunir, van eixir els Joves Venjadors, que era una nova formació formada per xavalets que volien ser superherois i tenen un còmic molt bo, guionitzat per Alan Heinberg i dibuixat per James Cheung. I aquests Venjadors, dins de les files, a part dels que he dit, i alguna més que potser se m'ha passat per damunt, Hulkling, que és un Skrull, o sigui, ja estan presentats els Skrulls. O sigui, ja tenim 5 personatges presentats dins de lo que és l'univers de Marvel, però és que, a més, els altres 2 integrants són Wai-Khan i Veloz. Wai-Khan, que és un mag, i Veloz, que és un tio superràpid. ¿Vale? O sigui, tens un Vision en xic, un Vision, hosti, un Wanda en xic i un Pietro renascut, a més que també té el moño blanc. Sí. Al final de tot, s'acaba sabent que Wai-Khan i Veloz són els bebès que havia tingut Wanda quan han crescut. O sigui que... La fissura que jo veig ahí, que està superinteressant, la veritat és que si estan anant cap a aquest lloc, estan construint-la superguai, estan començant bé. La fissura que jo veig ahí és que jo dubte de que els bebès de Wanda que estem coneixent siguin reals. Jo dubte que l'embaràs siga real i jo dubte que tot això siga real. Per tant, no crec que la sèrie acabe en que Wanda i Vision tenen 2 fills. Jo crec que... En els còmics és exactament el mateix. Durant anys se pensa que aquests xiquets havien sigut... O sigui, no havien existit, no se torna a fer menció d'ells. De fet, és que desapareixen, no formen part de l'univers de Marvel. I és 20 anys després, quan de repent algú se recorda de que Wanda havia tingut 2 bebès en aquesta saga que després s'havia deixat en l'olvido i la rescata d'esta manera. O sigui, i si estos xiquets en algo que pareix que no existís, sí que existeixen, mos fan creure que no existeixen, però al cap del temps te'ls envien ja en versió adulta, bueno, adulta, en versió adolescent. Podria ser. Val, ui, se m'ha tancat altra volta. Com està? Vale, altra cosa que també és molt interessant d'aquest capítol és la conversa que té Visió amb Agnes i el veí. Perquè Agnes comença a parlar-li mal de Geraldine, el que denota que Agnes està, diguem que, a gust on està. No? Forma part del complot del que siga, no? Però el veí també, no? Però el veí està a punt de dir-li és que no és com nosaltres, no? És que nosaltres som... Però Agnes no li deixa dir-li-ho, no? Lo que jo imagine, perquè no soc capaç d'imaginar altra cosa, és que el que vol dir-li és que nosaltres som imaginaris, no? O formen part de tot aquest engany o il·lusió. És que sí, pot ser. Som una il·lusió, som imaginaris, no? És una cosa... El veí negre, al principi de l'episodi, està tallant i es passa... tallant els arbusts. Clar. No funciona bé. No funciona bé. Això és el que t'estan dient. Comença a tallar la paret, que se nota que és cartó. O sigui, és com que... Exacte. I si veus el fons, d'aquesta escena, és una imatge. És un... Sí. És un decorat. És un JPG, saps? És un decorat tal qual, però a més no ho amaguen. No. La sèrie sap on està, sap el que vol fer-te pensar i creure, però al mateix temps juga molt en els elements que agarra dels còmics, en els elements que agarra del cine, crea un batiburrillo,
un còctel super ben muntat que se permeta el luxe de fer paròdies, de fer homenatges, però al mateix temps de contar-te una història super interessant, saps? M'està pareixent brutal. I... Bueno, anem al naixement, naixen els bebès, primer uno, després l'altre, i aleshores ja entrem en la part final del capítol, que és aquest moment tan tens que es produeix entre Wanda i Geraldine, que és que m'he fixat en el que em vares dir, perquè és cert que Wanda no té accent socovià, no? T'has donat compte? Socovià, serà socovià. No té accent en tota la sèrie i de repente... Però jo en doblatge castellà no he notat que tinc accent en aquest moment. No ho he notat. He notat que canta en socovià, però no he notat accent peculiar, no? El personatge. Sí, que tiene un poco de acento. Sí, jo no ho he notat, jo no ho he notat. En el moment en què Geraldine li diu lo de això, és com que deixa de ser la Wanda happy de la il·lusió i comença a tornar a ser ella mateixa. ¿Qué estás diciendo de Pietro? Sí. ¿Qué has dicho de Pietro? ¿Saps? Com un accent d'aquest rotllo. Pot ser. Jo no ho he notat tant, però pot ser, sí. I és el mateix que en les pel·lícules que havia perdut. Clar, passa ahí que li canta una nana socoviana als bebès, no? I ella mateixa li conta a Geraldine que ella tenia un germà bessó també, que era Pietro, i aleshores és quan Geraldine solta la frase que a mi me mata de «y el va matar Ultron». I ahí és quan Wanda diu «però tu qui eres i què fas així?» no? Altre punt de ruptura, no? A lo bèstia, no? I tens el Geraldine que intenta dissimular i que s'assusta un poc de Wanda, no? Aleshores ja, quan entra Vision, ja no veiem a Geraldine. Ja no la veiem. Wanda diu que s'ha anat a casa, que ha tornat a casa, en una cara, en un semblant ahí que és molt creepy, que és aterradora. Que gran actriu, Elizabeth Olsen. Molt bona. I ja l'última escena que tenim, que és el cartell, això és molt important, el cartell de Westview, que és el poble, i es veu el poble derruït. O sigui, el joc existís. El joc realment existís. Però, per alguna raó, està passant això ahí dins, no? I Geraldine és expulsada d'aquesta espècie de bambolla. D'esta bambolla, no? És expulsada i se l'arrimen militars, l'helicòpter, no? I veus ahí que tenen ahí una zona de campanya muntada, presumiblement... És interessant també que el look que porta en aquest moment és molt paregut als dels còmics. Porta un pantaló blanc, de campana, una camiseta també blanca i blava i el moño a lo afro. Li falta la mascareta per a ser la Capitana Marvel dels anys 70 i 80, de l'etapa de Roger Stern. ¿En serio? Saps? Sí, totalment. I ara que estàvem parlant de lo de Pietro, diuen les males llengües, perquè a veure, els drets de Wanda i Pietro estaven compartits entre Marvel i Fox. Que tot això ve de quan Marvel en els anys 90 va quedar en bancarrota, va haver de vendre els drets cinematogràfics dels principals personatges, a Spider-Man el va comprar Sony, als X-Men i los Cuatro Fantásticos el va comprar Fox, a Hulk el va comprar Universal, etc. Daredevil, Fox també. Bueno, el cas és que Fox havia vingut desenvolupant des dels anys 2000 les pel·lícules dels X-Men en prou d'èxit, perquè realment tenia molt bones pel·lícules, la 1, la 2, Primera Generació, Días del Futuro Pasado. I arriba un punt en el que en Días del Futuro Pasado presenta un personatge, però en vez de dir-li Pietro, li diu Peter. I curiosament, el Pietro de l'univers de Marvel és Aaron Taylor Johnson, que era Kick-Ass, i Evan Peters, que és el que fa de Peter Maximoff en este cas, és el millor amic de Kick-Ass en la pel·lícula de Kick-Ass. ¿Vale? I Evan Peters
va agradar molt a la gent per la peculiar forma de mostrar els seus poders. Sí. Era com que quan ell estava en moviment el món se parava i feia el que li donava la gana en els objectes i tenia molt de carisma el personatge. Sí, és bon actor, és molt bon actor. Diu la llegenda que... Bueno, la llegenda. Diu el rumor que Marvel, per mitjans de Joss Whedon, va fer un tracte en Fox en el sentit de que els X-Men podien aprofitar a Peter, y Marvel se quedaría en la Bruja Escarlata. Que de fet, en Días del Futuro Pasado, quan acaba la pel·lícula i se veu a Peter en la seva germaneta menuda, que realment és bessona, però bueno, en la pel·lícula la troben com una xiqueta més menuda que Peter, i va vestida de bruixeta, en una vareta rotllo de bruixa i vestida de rosa fúcsia com la Bruja Escarlata en els còmics. O sigui, és tot ahí moltíssimes referències que dius, tio, cuidado. Sí. La veritat és que algo que pareixia que estava ja com oblidat, ¿no? Que pues que Wanda i Pietro es crea Hydra, no sé què, i després ja Wanda ingressa en els Vengadors i Pietro pues se sacrifica, ¿no? Per a salvar a Ojo de Halcón i al xiquet. Algo que no transcendia per a res, pareix que ara és tan important que és part de la trama, no? Està molt guai, està molt guai. Hi ha una cosa... Sí. Hi ha una informació que no sé si contar-te-la perquè te faria un spoiler que flipes i que té a veure en un actor de doblatge espanyol. He escoltat algo i no vull veure-ho. No vols saber-ho? Vale, doncs m'ho calle. És que però té a veure. Crec que ja em van spoilejar algo d'això i preferís no ahondar. No, perquè és que... Perquè és gros, no? Pot ser... Què? Que seria algo gros. Serà brutal. No vaig a dir gros, però brutal. Clar. Així que res. I bé, què ens faltaria per comentar? El capítol acaba ahir i ja, bueno, en estos moments, quan això ja està publicat, ja hem vist el quart episodi, realment, perquè això ho hem gravat el dijous. Però, bueno, l'anàlisi de 4, 5 i 6 el farem junt també, d'ací 3 setmanes. I bé, vamos, és que imagina que quan fem l'anàlisi de 4, 5 i 6 anem a flipar. O sigui, s'anem a riure d'este vídeo. D'este vídeo, sí. Mira lo que estan dient. Exacte, serem flipats. Exacte. Sí. Està molt guai, amic. Sí. I l'última cosa que realment no és de WandaVision és que vaig llegir que en el moment en què acabe WandaVision, que són 9 capítols, el divendres següent immediatament ja començarà Falcon and the Winter Soldier. És possible. I a més és que una cosa important és que els 3 últims episodis de WandaVision duraran 1 hora. No mitja hora com els que estan fent fins ara. Ai, que bé, és que duren mitja hora és molt poc. 1 hora. Però és que... Són 3 hores, tio. Són 3 hores de pel·lícula. O sea... De pel·lícula, a més. És que estem veient una pel·lícula desglossant episodis. Això, la factura tècnica, és pròpia de cine. No n'hi ha diferència entre el que veiem en les pel·lícules de Los Vengadores i el que estem veient ara en aquesta sèrie. Sí. A nivell visual, vull dir. O sigui, la factura tècnica està molt ben cuidada. És una producció de molta qualitat. Ja que veurem que ens sorprenen. I per acabar, un poc d'especulació en premsa, sol llegir comentaris, coses que diuen, no? Paul Bettany, l'actor que interpreta Vision, bueno, abans d'entrar en el que vull dir, tens raó, ha canviat l'actor de doblatge en castellà, no sé per què. No sé per què. La veu de Jarvis ja no és la veu de Jarvis, però són 2 actors que es pareixen molt, la veu. Sí, que el que han ficat ara és el de Phil Dunphy, de Modern Family. Sí. Però, bueno, a veure, jo no ho sé perquè no sol llegir aquestes coses, però sí que m'havia enterat que l'actor de doblatge de Jeremy Irons, per exemple, que és Alfred en el DCU, està mort. Vaja. I ara n'hi haurà un altre actor de doblatge d'Alfred. Ja. És possible que l'actor de doblatge de Vision s'hagi mort, igual que en el seu dia també se va morir el de Charles Xavier, i van enclavar el que feia
del abuelo de Futurama, ¿sabes? Es que es posible. Entonces, no me vull clavar ahí. Però sí, l'actor de doblatge de Visió ha canviat. Ara és el que fa de Phil Dunphy en Modern Family. Però bueno, no passa res, saps? O sigui, a mi me segueix agradant. De fet, també te dic una cosa. Trobo que és més versàtil este. O sigui, els moments de comèdia se li adapten millor que al de Visió, o sigui, a l'original de Visió, que era més... O sigui, el de Jarvis era més serio o almenys neutre. Sí. O sigui que, no sé, pot donar més joc en aquest sentit. Sí. Pel que veig, en 2020 té fitxa de doblatge l'actor. Per tant, pense que estarà. Que serà per alguna cosa, per alguna qüestió de disponibilitat o que igual tenia Covid en el moment de doblar esta sèrie i tingueren que buscar altre. Possible. No sé, però no pareix que n'hi hagi cap notícia de que falta. Però la de Wanda sí que és la mateixa. Sí, la de Wanda sí. Val, el que volia dir de la declaració de Paul Bettany és que ha dit dues coses. La primera és que en la sèrie diu que ha tingut l'oportunitat de treballar en un actor que ell desitjava mogolló treballar amb ell, en un actor dels seus somnis i que quan ho vegam anem a flipar. Això ha dit Paul Bettany. No sé a què actor se referirà, la veritat. Jo no estava enterat d'aquestes declaracions. Sí, ha dit això. I ha dit que... Això no sé si serà real, igual és una exageració seva. Al final és una persona que té una opinió, no? Però ha dit que sobretot cap al final de la sèrie, els efectes especials ha tingut que requerir més que la pròpia Endgame, la sèrie. Això ha dit, que la manufactura tècnica i els efectes visuals ha tingut que ser molt més que el que van veure en Endgame, que ja és difícil, perquè en Endgame l'última mitja hora és un despiporre d'efectes especials. Però bueno, jo no sé què és el que ens tenen preparat, però tinc unes ganes de veure que flipes. Per el tràiler, també he de dir, per el tràiler de WandaVision, que ja te destripen algunes cosetes. No, o sigui, realment no te fan cap spoiler, però sí que te posen en context. I en el tràiler ja veus que se va liar parda, sobretot en fora de la cúpula, diguem. Sí. Però ja veurem de què manera i quina explicació, no? Sí, la cúpula o lo que siga, ¿no? Es que no... Sí, no sé què serà. Però bueno, la qüestió per anar tancant, la veritat és que hi ha gent que està sent molt crítica en la sèrie. Vaig veure un podcast en el que comentaven que el problema d'estructurar la sèrie d'esta manera era que al final, pues, si els últims 3 capítols, no, que duren 1 hora són els capítols grossos, no, és de la matraca, qui se va a tornar a veure estos episodis, no? I en part vas dir, ostres, tenen raó, perquè al final posar-te el primer, que és tot com de conyeta, no? Llevant la part en la que s'ofega el jefe, no? Però jo, que me'ls he tornat a veure avui, els he disfrutat molt. Per tant, per a mi formen part de tot el conjunt i es disfruta igual revisitant-los, no? Els 3 últims episodis van a ser una conseqüència directa de lo que estem veient ara. És com que ara t'estan presentant tot el context. Clar. I no oblidem que de moment portem 1 hora i mitja en 3 episodis i aquests 3 últims episodis serà d'1 hora cadascun. O sigui, que ganes. Jo sí que veig que és acertat l'estil que han agarrat per a estructurar la sèrie, perquè és com que ara t'estan deixant la mel en els llavis i que poquet a poquet van anar donant més pistes de lo que està per vindre i aquests 3 últims episodis de temporada van a ser ja la locura. ¿Vale? A més, el precedent del multivers de la locura de Doctor Strange 2. O sigui és que a veure si al final és la pròpia Wanda la que es torna bochíssima i obri el multivers, no? D'alguna manera. Serà això, segurament. Bueno, és el que jo crec que acabarà passant, perquè els poders de Wanda possiblement siguin els que menys s'han... explotat, no? Ja no explotat, explorat en la sèrie, saps? Perquè sí, encara que les gemes també siguin misterioses, les gemes de l'univers, sí que més o menys s'ha
explorat en cadascuna, sobretot en la gemma esta que necessites fer un sacrifici, que no me'n recordo quina és. La del alma, ¿no? No, però la de l'alma és la que du Vision. No, la de Vision és la de la mente. És la de la ¿no? mente, és veritat, és la gemma de l'ànima, muy bien. La gemma de l'ànima, pues, que per aconseguir la gemma de l'ànima has de sacrificar allò que tu més vols. Sí. Que si l'èter que li apareix a una mortal i la posseeix. Que si el Tesseracto, que és la de la ment... No, la de l'espai, no, la de l'espai. Muy bien, el Tesseracto és el de l'espai. Sí. Què vols que te diga? Tots tenen el seu fonament, però de Wanda sabem que canvia la realitat i ja està. Altera la realitat. Sí, de fet, poc més. En el tràiler es veu una escena, clar, no pots fiar-te de que és real o que no, però es veu una escena en la que Wanda té la xema de la ment davant. Apareix la xema de la ment ahí brillant i tal, no? I jo faig una pregunta per acabar. Quan el Capità Amèrica en Endgame viatja en el passat i torna totes les gemes, la de la ment, on va? Perquè no havia que tornar-la a cap lloc. La de la ment ja la tenien. No? No m'havia parat a pensar en això. A veure... No, perquè la destruís Thanos. La de la ment, on la recuperen? En Endgame. On la recuperaven? Del cetro de Loki, no? No. Sí, a veure, la de la ment és la del cetro de Loki. Sí, però això vol dir... L'acaben recuperant. Sí. Se'n van més darrere en el temps a les instal·lacions de S.H.I.E.L.D. dels anys 70. No, això és la del Tesseracto. Claro, però que també està... I la de la ment la recolleixen en Nova York. No, perquè, a veure... Bueno, sí, a veure. Totes tenen la seva d'això, no me'n recordo quina és exactament. Sí. Bueno, sí. En els anys 70, sí. La de la ment serà 2014 o 2012, ja no me'n recordo. La qüestió és que no sé si les gemes van a seguir sent importants o ja és un carpetazo de Marvel, no ho sé. Però de moment estem veient una, que és la que té Vision en el cap. O sigui que importància té en WandaVision. Tindran importància, però ja no giraran al voltant d'elles els arguments de les pel·lícules ni de les sèries. És com que fins ara, sobretot a partir de la fase 2, però també en la 1, perquè el Capità Amèrica va d'això, al cap i a la fi, tot girava entorn a les gemes i ara ja no. Ara realment la trama principal encara no sabem quina va ser, però possiblement ens estan donant pistes en este multivers. Sí. Perquè WandaVision, Spider-Man 3 i ara després el Doctor Strange 2, ja tens ahí un pont de 3 pel·lícules que van a abordar el multivers. Sabem també la porta que s'ha obert en el mundo quàntico de Ant-Man, de Endgame, i que en Ant-Man 3 ja està confirmat Kang, el conquistador multiversal. Val? Un tio que té la seva versió adulta en el passat com a l'emperador egipci Immortus, la seva versió adolescent en el present com a Iron Lad, una espècie d'Iron Man que forma part dels Joves Venjadors, i la seva versió intermitja, o sigui, la normal, adulta però no major, que és el Kang el Conquistador, que està en totes les èpoques. Es va passejant-se d'època en època i és un dels enemics més importants i més poderosos que tenen els Venjadors. Ja veus, un tio que és capaç de manejar-se a voluntat entre èpoques i crec que d'això s'explorarà molt en Loki. Perquè, a més, dins de lo que és el lore de la mitologia al voltant de Kang el Conquistador està tota aquesta policia multiversal que ja hem vist que apareix en Loki. Sí. O sigui...
Pues pot ser que ara que s'hem desfet de Thanos és quan més interessant està l'UCM. Pues és possible. O sigui, Thanos, que era un dels vilans més interessants que ha hagut en el cine. Vull dir, Thanos ha sigut molt interessant. Sobretot el d'Infinity War, el d'Endgame el veig més pla. Però ara que s'hem desfet d'ell i que s'havien quedat un poc òrfans de villano, no? De dir, ara què, tios? Després de Darth Vader, què vols, tio? No? Després de Thanos, què vols? I està molt més interessant la cosa ara. Bueno, ¿algo que añadir? Respecte a lo que estaves dient, jo crec que tot això és un mèrit enorme de Kevin Feige, el CEO de Marvel i tot el rotllo, el fet de poder aconseguir que després de donar carpetazo a tota una etapa de més de 10 anys en Infinity War i Endgame i sobretot també en Spider-Man Lejos de Casa, que pareix que no, però és com se diu? Un epíleg a tot això, perquè te conta algunes de les conseqüències del lapso, te diu que se diu el lapso i ese tramo de 5 anys en el que s'ha tirat tot el món mort. Exacte, sí. I vulguis o no, també te fa una primera aproximació al multivers, encara que siga de mentira enganyante, en el personatge de Misterio. Totalment. Que cabrón, o sigui, tío, totalment. Ahí t'estan dient el que va a vindre. Ja pareixia que s'introduïa el multivers en aquesta pel·li, eh? O sigui, al final, fa poc Ben Affleck va dir en una entrevista que Kevin Feige era el tio, el més talent que n'hi havia en el món del cine actual, perquè era capaç d'agarrar qualsevol idea i fer-la multimilionària perquè sabia fer que el públic entrara en ella. Totalment. De moment ho ha aconseguit en Marvel, veiem que ho està aconseguint també en Star Wars. Això diuen. Que està en Star Wars també. I realment jo penso que té alguna idea de cap a on va anar tot això i simplement estem fent les primeres conjetures al voltant de que mira el que ha passat en Spider-Man Far From Home, o sigui, Lejos de Casa. Mira tot el que estem veient ara en WandaVision. Mira el que s'està anunciant de Spider-Man 3, que per a qui no ho sàpiga, s'ha confirmat a Andrew Garfield, Tobey Maguire, Alfred Molina, que era el Doctor Octopus, que no me recordo mai, el que feia d'Electro. Jamie Foxx. S'ha confirmat a Kirsten Dunst, que era la Mary Jane de la trilogia original. Flipa. S'han confirmat moltes cares ja conegudes, ja van veure en Lejos de Casa a Jonah Jameson en la cara de J.K. Simmons, brutal, que era el de l'original de Sam Raimi. Brutal. És que sí. Jo crec que anem a flipar molt en tot el que està per vindre. Totalment. Anem a flipar mogolló. I a més s'ha contractat a Sam Raimi per ser el director de Doctor Extraño i la locura del multiverso. Totalment. El multiverso de la locura. Sí. Sí que per flipar. Sí, la veritat és que sí. I en altra cosa que també flipem molt i ens agrada molt i que també tocarem en sentit aràcnid és Star Wars i en concret de Mandalorian, que també va vindre un vídeo de tot allò que deu saber de Mandalorian també. Que ganes de veure la ment. Exacte, ja veuràs. I tampoc estaria mal un debat també, no?, per analitzar les 2 temporades de Mandalorian. Me pareix de luxe. Lo que tu saps que jo no soc tan entès de Star Wars, però això sí, a mi de Mandalorian m'ha encantat. No, jo molt poc, Jo és ahí, el Jedi Fallen Order, el videojoc està superbé, i allí al final n'hi ha un pòster de Los Últimos Jedi. Que, mira, a mi m'agrada, és el que passa. Jo t'ensenyaria, però no tinc res de Star Wars en l'habitació. Res. Lo més paregut pot ser Thanos, que el tinc així, però no, és de Marvel. Molt bé, doncs tanquem l'anàlisi dels 3 primers capítols de WandaVision i això és només el principi de Sentit Aràcnid. Una última cosa que se m'ha passat comentar i que està relacionat amb WandaVision. Postdata. Vaig a ensenyar-te-la. Ojo, Visión y su familia. Vision
en esta història de 2016, guionitzada per Tom King i dibuixada per l'espanyol Gabriel Hernández Hualta, se crea la seva pròpia família de sintezoides en una sèrie que té un to molt paregut a WandaVision. Sí. I les coses no acaben massa bé. A més, un dels personatges que està pel mig és Wanda. En el mateix còmic. Sí, és... Tom King, en este còmic, o sea, en esta col·lecció, va afirmar que ell de menut era molt fan. Ja veus, és un autor que està en exclusiva en Batman. Bueno, en DC, ara ja no està en Batman, però és un autor exclusiu de DC. Té un contracte en exclusiva en ells i és el seu arquitecte editorial. Però quan no era encara un autor en exclusiva de DC, va fer una obra en Marvel, que és esta, i és la millor que ha fet. I ell va afirmar que ell tota la vida havia sigut fan de la col·lecció dels Venjadors, o sigui, de los Vengadores, dels Avengers, cosa que és raro perquè estem parlant d'una època en la que el que més pegava era la Patrulla X, els X-Men, i va fer tota una anàlisi de lo que és la família de Wanda i de Visió, al voltant de la qual giren tots els elements de l'univers de Marvel. Wanda és la filla de Magneto, que és el principal enemic dels X-Men. És la germana de Pietro, que està casat en Crystal dels Inhumans. Està tot connectat ahí, no? Ha sigut nòvia de Wonder Man, el Hombre Maravilla, que és el germà del Segador i del qual Visió té té personalitat de Wonder Man. Sí. ¿Vale? I a partir d'ahí comença a desglossar que si està relacionat també pel mig, jo què sé, molts personatges. El to d'esta sèrie, d'este còmic, és molt paregut. De fet, està considerat el millor còmic de la dècada. O sigui, no és ninguna tonteria, este còmic. El to d'este còmic és molt paregut a la sèrie. És com a una sitcom amb veïns estranys i que algo raro passa. ¿Vale? L'únic que esta sèrie se centra en Visió i la família de sintezoides. I en Wanda el que estem veient és a Wanda i Visió. Però tots els demés elements són molt pareguts. És com que han agarrat Dinastia de M i han agarrat Visió, ho han juntat i a més ho mesclen ahí en el lore de Noches de Wandagore, Jóvenes Vengadores, Vengadores desunidos i tot el rollo, i estan creant algo molt totxo que no saben per on eixirà. Pero ni de coña, ni de coña. Ni de coña, però jo crec que complirà les expectatives, té pinta. Sí, jo també ho penso. Té pinta. Jo també ho penso. Bé, doncs tanquem l'anàlisi. Això, està per vindre mogolló de coses i mira, una cosa que se m'ocorre és que també podríem parlar, sobretot d'ací 2 mesos, que ja està al caure, és la versió de Zack Snyder de la Liga de la Justícia, no? Perfecte. I tot el fenomen de release de Snyder Cut que m'ha paregut superinteressant. A nivell sociològic, sí. Exacte. A nivell cinematogràfic, sociològic, és una meravella. Bé, doncs ens despedim. Un abraç molt gran i... Perfecte, amic, un altre. I bueno, pues això... És que mai sé com acomiadar-se. L'altre programa de ràdio em passa igual. Moltes gràcies per haver estat ací i fins prompte. Això. El que diu el meu amic. Un abraç, amic. Adéu.